Marina me vol fer que porte en el bolso. El vídeo d'avui tracta sobre la serotonina i l'estabilitat de l'estat d'ànim. La serotonina és un neurotransmissor que s'encarrega de regular l'estat d'ànim, entre altres coses. L'aconseguim gràcies a l'alimentació també, perquè la serotonina se sintetitza per el triptòfan i molts aliments tenen triptòfan, però sobretot es sintetitza gràcies a l'activitat neuronal d'una vida en unes rutines, en moments agradables. I l'altre dia fèiem una reflexió en consulta sobre que n'hi ha que gaudir de les coses xocotetes del dia a dia, coses tonteries. I jo pensé, i per què les considerem xocotetes? Jo què sé, quan ens regalen o ens comprem una joia, quasi sempre són xocotetes, no? I no les considerem poca cosa, no? Fem un viatge i no és una cosa. I també considerem algo gran, no? Per tant, per ser xocotet no té per què ser insignificant o de poca importància, no? Són molt importants. Per això, aquest exercici del bolso, les coses que portem darrere. Me faltava una botelleta d'aigua i algun caramelet o alguna xuche. Bueno, l'exercici és el següent, és veure què porto en el bolso. Este bolso tan xulo que em vaig comprar del mercat ambulant, que a 5 carcaixetes és dimarts, en el Sira és dimecres, en el Xemessí és dissabte. Claus. Este clauer és especial. És del batell d'un nebot meu. Que és bonic. Els claus de casa. I la butxaqueta esta d'ací porta una bolsa. La cosa és de gaudir d'aquestes coses menudes. Jo, per exemple, avui hem eixit i he dit, bueno, pues falta un quart d'hora per a les 12 en punt, per tant, esperem un poquet en el jardí i això activa la serotonina. Ens fa sentir bé. Moltes gràcies per veure'm, espero que vos servisca aquest exercici. Gràcies, adeu!